Bueno, vaig gravant el setup. Tenim barra de noi. El calaix, que és un calaix rogue, que ja veieu que està a l'altura que toca. Ens hem col·locat les de 10 per començar. I aquí tenim peces de 10 i de 5. Molt bé. I l'Enric? No vagis a fondo perquè ja has vist, Si els que arriben a 70... Quan tu diguis. Compte enrere. 10, 9, 8, 7... Comences amb 10, 2, 1, som-hi. Molt bé. Queden dos? Jo no sé si quedarem davant aquesta. Vale. Ja les he comptat, Sí? 8, Portes un minut i mig. Vas bé, anar fent. Descansa. Vas més o menys com ella, per fer-te una idea. Vull dir que no creguis que... Descansa. Has tardat 10 segons, nena. Bé, un. Dos. Tres. Molt bé, Enric. 3. Tres. Vas bé, vas bé. 4. 5. Ara queden 3. 6, bé. Molt bé, Enric. 2. Vas super. Bé, 7. Molt bones. 8. Bueno, va. I què? Són 6, d'un amunt. Tens, portes Te'n queden 3 cinc. minuts 30. Queden 5 minuts. Anar fent. Que bé. Sí. No vas dir no queda tu. Espera't 10 segons, al minut 4. Doncs 4:30, descansa 30 segons. Sí. Tens temps de
És que el color no fa des d'aquí. Sí, vaig a la banda. Si no és per fatiga, Tècnica. Jo crec que ja vaig veure. Ja està? M'he quedat amb 35, he fet 3 de 35. va més que és així. Anava 5:38, pensa. No és humana. Que no quedarà, a més que faci un vídeo. No se sap, que no té l'aigua. Va, Enrique, fort. Ui, la càmera. Ah, mira 45. Vale. Et queda encara 1 minut i mig. Va. Va, parla de 6. Baixa més el cul. Ara va. Fort. Bé, bé, ara sí, ara sí. Ha fet 3. Baixa més el cul una mica. Vale, ara. Ah, fort. Ara va. Et queda 40 segons. Pots fer un... 35 segons. Has de començar fort ja des d'abans. Comences molt així. Va, fort. Ara, bé. Sí, 5 segons. Ja està bé. El tiro. Uns quants cops. Jo faré més o menys el mateix.